la programació específica del mes de juliol de generació, dir que és una de les dues programacions puntuals que s'ofereixen dins d'aquest programa general, una és la de Pasqua i una és la del mes de juliol. Al llarg de l'any hi ha tota una programació que no té parada, programació de més de llarga durada durant la temporada escolar i també durant els mesos d'agost i les vacances de Nadal. Valorem molt positivament el que és la programació del mes de juliol, l'acollida que ha tingut aquesta programació. Podem dir que una mitja diària de 30 joves han gaudit de generació. Hem de tindre en compte que el temps d'oci de l'adolescent, pues, és una